Todos los hombres, aguantar aquí. Ya me quita si quieres. Raga no, portami il tovagliolo, se tenéis alguna tovallola. Esta sacará. Ai, avisa, eh? Perché l'idea non so che ti davanti a me. Ma noi non è stato tutto un culo. Ma la meva. I aquest no fixa davanti al meu No te enganchas perquè m'he saltat aquí Ah, menys mal. No, però perquè es vegi millor ja sé. Cuidado una mica, tío. De manera, macho. Sense qui era la cama. Per què? Ah, no, perquè... Venga, va, Caprito! Oye, Es campeonato de España, es que dio para mucho.
vagin preparant, sisplau, les situacions per la final A, absolut femení. Sortirà Ronda Badalona pel carrer 1, Natació Badalona pel carrer 2, Mataró pel carrer 3 i Premià pel carrer 4. Vagin preparant, sisplau.